Hai gini pun tetap para onda. Aku sih. Sekarang kita pada mau jadi apa nih? Penting lah kuantum saya. Mira, una madre que le iba a ir durar un gos. La de la pizza de la quina. La madre, la madre, la cara. Diu que ha hagut d'anar a viure a Barcelona. Sí, diu que està intentant acostumar el gos a la ciutat. Pobre bèstia. Bueno, no. A veure, és que era molt... Tant, la madre...